Ei, bojos i boges! L'altre dia us vaig ensenyar el meu robot neteja vidres, que si bé no és la joguina amb la qual havia somiat de petit, és una eina increïblement pràctica. Avui us ensenyaré una altra d'aquestes eines. Avui us vaig ensenyar el meu robot aspirador. Kill all humans. Kill all humans. Must kill all humans. Com us podeu imaginar, sóc el que els anglesos en diuen un early adopter, una cosa així com un pioner tecnològic. Per entendre'ns, que em van més els trastos que surten nous més que un ximplet un guix. El problema amb les tecnologies noves o qualsevol activitat nova en la que t'hi fiquis és que la possibilitat de cometre errors de principiant o apostar a cavall perdedor és una possibilitat molt real. Així que, com sempre, vaig decidir fer la meva due diligence i investigar sobre les diferents opcions de robots aspiradors, fins que finalment em vaig decidir pel Neato Botvac en lloc del clàssic Roomba. Les diferències no són abismals, segur que el Roomba també funciona bé, però el Neato tenia alguna coseta que em va semblar interessant, com el disseny en forma de lletra D, que li permet arribar millor als racons, o el mapejat de l'espai a netejar. Abans que donar-vos les meves conclusions, deixeu-me que us ensenyi com funciona. El primer de tot és que no és un comodí, al igual que el robot neteja vidres, té la seva utilitat, però si el que vols és fer una neteja superficial o netejar un racó de l'habitació, potser sigui més pràctic fer servir una aspiradora tipus Dyson o fins i tot una escombra. Dit això, anem a fer-ho servir com jo crec que val la pena fer-lo servir. Com veieu, estic recollint totes les cadires i objectes de terra, perquè en realitat aquests robots no són molt llestos. I segons amb quins obstacles s'hi troba, com ara el taburet que faig servir per tocar el piano, es queda allà clavat. I quan és incapaç de resoldre certes situacions, es queda clavat fent un soroll d'error fins que l'alliberes manualment. Així que el millor és eliminar tots aquests obstacles, un altre motiu pel qual és un aparell més apropiat per fer una neteja a fons. De fet, el Neato funciona molt bé per la neteja diària sense cap tipus de supervisió, sempre que no es quedi enganxat a algun lloc, esclar. Per posar-ho a funcionar, tot el que hem de fer és indicar la mida de l'habitació a netejar i donar-li el botó de marxa. També té una aplicació mòbil que permet fer-ho funcionar de forma remota. Un cop arrenca des de la base de càrrega, comença a aspirar evitant obstacles i creant un mapa de l'habitació al mateix temps. Després de diverses passades, quan considera que l'habitació està neta o s'està quedant sense bateria, torna ell sol a l'estació de càrrega. Un cop acabat, t'avisa que has de buidar el dipòsit de pols i brutícia. Com podeu comprovar, una vegada creades les condicions necessàries, fa una bona feina netejant el terra. Així doncs, val la pena tenir un robot aspirador? Per mi sí. Com us deia, no és un comodí que serveixi per tot, però té la seva utilitat. Si l'espai a netejar no té obstacles insalvables, el pots fer servir diàriament. Sempre tindrà algun petit problema amb cadires i coses així. En cas contrari, millor utilitzar-lo per fer una neteja a fons, setmanal o mensualment, també depenent del trànsit que tinguis a l'espai a netejar. Com us vaig dir amb el robot neteja vidres, si voleu provar algun dels meus robots sense el perill d'un elevat desemborsament inicial, podeu anar a la meva web, robotsdealquiler.com. Com és un servei experimental, no tinc una llista de preus, però segur que arribarem a un acord raonable perquè els proveu. Al proper vídeo, el millor amic de l'home, el robot de fregar terra. Fins que ens olorem. Smell you later!